Bona tarda a tothom, senyores i senyors, des de Girona. En el moment en què la selecció catalana femenina s'està presentant, ja ho veuen, partit amistós, partit molt interessant entre Catalunya i Montenegro. És el retorn de la selecció catalana, en aquest cas de bàsquet femení. Veiem la Noemí Jordana de delegada. Cindy, bona tarda. Hola, bona tarda, Jordi. Tu has jugat molts d'aquests partits amb aquesta samarreta, és correcte? Sí, n'he jugat molts. Sempre són una festa del bàsquet i una festa de la nostra terra i són sempre partits molt interessants perquè juguen des del terreny dels sentiments. Això està molt ben dit, això està molt ben dit. I a més, bé, hi ha jugadores joves, tenim jugadores joves, però tenim jugadores contrastades. Hem vist la Georgina, hem vist l'Helena, la Núria Martínez, la Rosó Buch, la Caral Casas. És a dir, Catalunya presenta una barreja interessant de veterania i molt de talent amb joventut. És correcte? Sí, perfecte. I a més aquests partits, com que són una festa de bàsquet, moltes vegades, moltes d'aquestes jugadores que per elles portar la samarreta de Catalunya és un honor incontestable, doncs moltíssimes vegades el que fan és que juguen molt millor del seu nivell, perquè sabem que el bàsquet no són matemàtiques, no? I llavors, doncs també estarà interessant veure quina d'elles és la que avui dona un pas endavant. Molt bé, aquí tenim les jugadores de la selecció catalana. En el moment, jo crec que se sent l'himne de Montenegro. Molt bé, l'himne de Montenegro, jo em pregunto si Angélica Robinson també el cantava, com les jugadores montenegrines en l'últim europeu. Era una broma, eh? I ara, evidentment, l'himne nacional de Catalunya, els segadors. Molt bé, els segadors. Bon cop de fals defensors de la terra. La lletra antiga te la saps? Segueu arran que la palla va cara. La resta no te la dic perquè algú es queixaria. Molt bé, Catalunya-Montenegro. Catalunya més o menys les coneixem, evidentment anirem parlant d'elles. La selecció de Montenegro és una selecció jove. Com ho veus, això? És una selecció jove amb poc recorregut perquè
fins fa 3 dies Montenegro ni tan sols era un país, llavors no tenia, lògicament no tenia selecció. Però sí que és veritat que té molta tradició de bàsquet, no? Són aquests països on el bàsquet és un dels esports reis, per dir-ho d'alguna manera, i llavors és una selecció que juga, són molt guerreres, molt contestatàries, un bàsquet descarat, un bàsquet ràpid, molt de passe i molt dures moltes vegades a la defensa. No és que siguin a vegades una defensa massa organitzada, tot i que el tenir un entrenador català... Roberto Íñiguez. Ex del Girona. Campió. Sí, doncs, bueno, pot ser que hagi canviat una miqueta les directrius, no? Serà interessant veure quina és la seva incidència, però normalment són més dures que tàcticament excel·lents a la defensa. Catalunya té jugadores importants, però també té ja la Núria, la Caral, la Rosó, les hem vistes, la Georgina, però també hi ha absències importants, com la Marta Xargay, l'Anna Cruz, la Sílvia Domínguez, la Laia Palau, que està jugant la final de la Lliga Francesa. Si no, ella hagués vingut amb tota seguretat. Per cert, van perdre ahir contra el Tarbes per 64-63. Els queda un pas per proclamar-se campiones. Com veus aquesta selecció? Veig que tenen un quintet titular molt potent. Potents. Que segurament jo crec que passarà una mica per sobre el quintet titular de Montenegro. Però, clar, el partit serà molt interessant perquè en el moment que hi hagin canvis, doncs la segona bateria, ja ho hem dit, de Catalunya és més inexperta. Correcte. Llavors, doncs, hi haurà més igualtat, perquè tampoc aquests partits tothom juga, no? Són partits perquè tothom disfruti. Aquí tenim l'alineació de Montenegro, efectivament, amb aquest afegit de Roberto Íñiguez com a entrenador d'aquesta selecció. Home, Montenegro és un país molt petit, però és veritat que té una gran tradició en una sèrie d'esports. Per exemple, l'esport nacional pràcticament, saps quin és? El waterpolo. Mira, no ho sabia. Som boníssims en waterpolo, però és veritat, jugadors de bàsquet, jugadores de bàsquet, n'han donat molts. Abans a l'antiga Iugoslàvia, abans amb Iugoslàvia, Sèrbia, Montenegro. Però han donat molts jugadors, moltes jugadores. Per cert, no juga Jelena Dublevic, que ha dit que tenia problemes a l'esquena, però jo crec que això és una mica... Tu no m'ho diràs perquè és amiga seva, ets amiga seva, però jo crec que no money, no play. Bueno, no vas malament. Oi que no? Ja m'ho imaginava, però vaja, ja ho dic jo i no ho dius tu. I sí, la base titular, Bosica Mucovic, que té unes 15 al turmell, i aquest és absolutament real. Recordem que Angèlica Robinson juga amb aquests passaports cotonús, ha jugat amb Montenegro. Això fa que no tingui plaça d'estrangera o d'americana, d'extracomunitària, amb Salamanca. Sí. Cosa que fa que cobri més, sí, entre altres coses. Em sembla bé, tot i que em semblaria millor que llavors tots els partits que es juguen les seleccions dels països que els hi fan aquests passaports en 10 minuts, doncs que llavors estiguessin obligades a jugar-los, perquè si no és una mica injust. És correcte. Injust per les jugadores nacionals, per dir-ho d'alguna manera, no? Estic d'acord, aquí hauria de ser-hi, hauria d'incloure's. Aviam, això del passaport cotonú, que és una vergonya, se solventarà el dia que s'obrin les fronteres. S'han d'obrir les fronteres, no pots posar portes al camp. I aleshores els equips... I el talent. Exacte, però els equips aleshores han de saber que la gent aprecia molt les jugadores de casa. Que s'aprecia molt quan tu tens, què sé jo, una Rosó Buch, i no tens, com passa en el bàsquet masculí, malauradament, moltes vegades 5 inicials que tots són de fora. Home, això grinyola una miqueta, no? Sí, s'ha de perdre aquesta mentalitat de que tot el que ve de fora és millor. Estem d'acord. Perquè de vegades hi ha gent que ara mateix, tots els jugadors, molts jugadors catalans han anat a brillar fora, han viatjat, no? Home, hem de recordar que amb el Pau Gasol s'hi confiava poc. I amb el Marc encara menys. I amb el Marc encara menys, és evident. El primer bàsquet del partit l'ha fet Catalunya, aquest 2-0 en el marcador. Aviam com es desenvolupa aquest partit. El llançament triple, Déu-n'hi-do. Veurem, bueno, són tradicionalment bones triplistes, les montenegrines. Jo crec que el bàsquet l'ha fet Jovanovic. Aquest pla és una mica estrany. Pla sanital, és molt cinematogràfic. Sí, però és una mica estrany. El joc s'ha de desenvolupar amb una càmera central, que és aquesta, la màster. Si no, aigua en el llançament, crec que ha estat de Roser Buch,
2-3 en el marcador, guanya Montenegro. Minuts inicials d'aquest partit, no està ple Fontejau, és una llàstima. La veritat és que jo esperava més gent, per tot el que significa aquest partit. Sí, aquests partits és molt important, sobretot fer molt treball promocional, perquè vagin moltes escoles i perquè ho visquin, no? Perquè els infants ho disfruten molt i així també es crea el teixit de bàsquet que tots necessitem, que és tan important per la societat. I Girona està molt involucrada amb el bàsquet. I ja no et dic amb la qüestió catalana. Les àrbitres són 3. Bé, segon triple consecutiu. Jo crec que també de Jovanovic, sí senyor, aquí la tenim, Milina Jovanovic, 6 punts per ella, 2 de 2 en triples, Yasmina Alcaraz, Eva Areste i Sandra Sánchez de la Federació Catalana són les 3 àrbitres d'aquest partit. Excel·lent entrada, excel·lent cistella. Sí, a Caral molt bé, anant cap amb la seva mà, bueno, la Caral és ambidestra, però acaba moltes vegades amb la mà esquerra, molt bé, perquè se li dona molt bé, és molt ràpida de cames. Ara no ha anotat aquest triple, 2 de 3 en llançament triples. Home, ser ambidestra en el món de qualsevol esport és molt interessant, però amb el bàsquet jo crec que una miqueta més. Sí, perquè tots tenim una mà dominant, però la Caral té aquesta peculiaritat que no té mà dominant, llavors pot acabar amb qualsevol de les dues mans i llavors, doncs, clar, li dona sempre molt avantatge. A més, la Caral prefereix penetrar que driblar que tirar, moltes vegades. O si necessita tirar de vegades reforçant-se amb un bot. L'esquerrà, jo recordo l'ambidestra més destacable que jo he vist mai, va ser Gregor Fuchka, un jugador del Barça, te'n recordes? Sí. Que era més estrany que un perdigó, però la veritat és que, per exemple, a la final del 2003, de l'Eurolliga del 2003 va ser meravellós. Per mi va ser el més valuós, tot i que després li van donar deix amb Bodiroga. Aquesta passada que s'han anat lluny per la línia de fons. Sí, estic veient que la tensió en l'equip català no és la que ha de ser. I hem dit, les montenegrines el que els caracteritza és el caràcter. Correcte. Llavors, doncs, has d'aprendre tu com... Aquell orgull que tenen els balcànics, Clar, no ho podies haver descrit millor. Llavors, doncs, s'ha d'anar amb compte de sortir amb la tensió adequada perquè si no sí que et passa endavant. És correcte, sí, per ara són molt joves. A més, aquestes, Íñiguez, parlava Xavier Verdolet, que ha parlat amb ell abans, de canvi de cicle, i clar, aquestes joves van a guanyar-se una mica les garrofes, no? No s'han classificat pel Mundial, però intentaran classificar-se per altres campionats posteriors. Amb la pèrdua gairebé de pilota, no? Encara 6 segons de possessió. Caral Casas, que és una de les millors defensores de l'equip català, sens dubte, i una de les millors defensores d'Europa, podríem dir, que és una especialista en defensa, doncs estem veient que és la que més mans està posant, la que més pilotes està tocant i ara, de moment, la més destacada en defensa. Ara el tap, Bahí intentant reconduir l'atac del conjunt català. La Rosó no anota. Hi ha una diferència de centímetres importants. Les montenegrines són un equip una miqueta més alt, sobretot en les posicions exteriors. És una ètnia alta, no? Els eslaus, clar, sí. La cistella, bona cistella. Home, doncs aviam, seran joves, Cindy, però m'estan agradant, 4-8 en el marcador. S'estan reivindicant i, a més, aquesta última cistella que hem vist amb pas canviat, una cistella tècnicament difícil i molt bonica. Li està costant a Catalunya, no té un bon percentatge d'encert en el llançament. De fet, les dues cistelles han estat a sota en penetració, però no han aconseguit anotar. Estem veient que també estan passant en la defensa, estan passant les catalanes moltes vegades de tercer, no? De tercer home, i això no és una bona idea contra jugadors que són tiradores. Rosó obrint. Bé, excel·lent aquest triumvirat amb el bàsquet final de Bahí sobre la passada de la Lucila. 6-8 en el marcador. Esport 3 oferint-los aquest maig de la selecció catalana de bàsquet amb l'exjugadora internacional catalana Cindy Lima. No hi ha triple. El rebot per Pasqua. Mira de córrer la Caral. Esquerra. Quina pena. I ha fet una jugada boníssima de cantó a cantó. Sí, és una de les jugadores que més coses pot fer, no? Per aquesta superioritat física que sol tenir la Caral sobre les seves defensores.
A més, ha estat jugant a França, que és una lliga encara molt física, predominalment... Com ho ha fet? Ho ha fet molt bé. Sempre ho fa bé, la Queralt. Sempre rendeix molt bé, ho fa molt bé. De fet, jo partia tots pensàvem que la Queralt potser no era titular indiscutible i ha acabat sent una titular al seu equip, o sigui, ha anat guanyant-se la confiança. No és fàcil fer-se un lloc a la Lliga francesa. I tenint en compte la seva categoria, Cindy, tu que saps moltes coses, com és que no té plaça fixa a la selecció espanyola, que és una selecció molt bona, Però, clar, per categoria, per talent... Diverses coses. La primera és que està a la posició més difícil, no? Perquè la posició de l'E és una posició que hi ha moltes jugadores. I després també, de vegades, que la Queralt és una jugadora que rendeix molt bé quan té molts minuts. I a vegades els entrenadors, aquestes jugadores que potser si juguen menys minuts per joventut o no ho gestionen tan bé, de vegades pot ser que hi hagin allà algunes tensions. Que no els agradi tant, no? O sigui, el Lucas és del morro fort, és un entrenador... Sí, del morro molt fort. Del morro fort, evidentment. Nou bàsquet empata, 8 en el marcador. 5 minuts d'ençà que ha començat aquest partit. Amb la pilota Alexic, que llança ja. Falta personal, el partit va molt ràpid. Sí, hem vist que als dos equips els agrada jugar molt corrent, no? Són molt contraatac, els dos equips en principi són bons defensors, i llavors això dona que moltes possessions, un partit hi haurà moltes opcions de fer punts, i ara estem veient que hi ha canvis. Aquí està el Fabián Tellez, que és l'entrenador de la selecció catalana, ex de Sant Adrià, on ha fet una feina magnífica i que se'n va a l'Estàdium Casablanca de Saragossa, el Manfilter. Bé, tenen bona mà. Són joves, però tenen bona mà. Ara el bàsquet de Kovacevic semblava fàcil, però s'ha de ficar aquesta cistella frontal sense tauler, Déu-n'hi-do. Sí, tenen molt bona mà i una instrucció clara de llançar. Sí, oi que sí? Hem vist molts més llançaments que penetracions. És correcte, és correcte. Bé, la Núria Martínez ha fet aquesta entrada, demanava falta personal, jo crec que no n'hi havia. Veiem l'entrada ara a la pista de Cristina Hurtado. 8-10 al marcador, sempre tret del 2-0 inicial. Bé, robatori de pilota i empat. Ho hem dit, la Queralt és una excel·lent defensora i té una defensa a la primera línia del passe molt, molt bé. Això ho ha fet molt a França, ho ha fet tota l'estona. Com que a sobre no la coneixien tan bé, doncs ha aprofitat. Empat a 10 al marcador, un parcial de 6-2 ara per les catalanes. Esport 3 oferint-los aquest maig. No hi ha bàsquet al rebot per Catalunya. El joc és molt ràpid, Sí. Això està bé. No hi encerta en el llançament exterior, una pena, però la pilota finalment serà per Catalunya, trepitjant línia de fons. La jugadora montenegrina, aquest és Roberto Íñiguez, que va bellugant la seva banqueta amb aquest canvi de cicle que intenten els balcànics. Al no estar la Marta Xargay, sí que ara al no estar la Marta Xargay és més difícil. Nosaltres tenim menys triples, no? Perquè la Núria, tot i que pot llançar de 3 amb molt d'acert, i normalment en els partits difícils és quan el seu percentatge puja, però en línies generals no és una tiradora pura i la Queralt tampoc. Llavors, Andrea Vilaró sí que ho és, no? Però les altres, doncs no. La Lucila fent-se un lloc. Bàsquet! Molt bé. Li agrada molt a la Lucy anar cap endintre i aquestes canastes d'aro passat se li donen molt bé. 12-10 en el marcador. Aquest parcial ara és de 8-2, favorable a les catalanes, que han capgirat el partit. A punt de recuperar aquesta pilota, però Déu-n'hi-do, aquest llançament de Lazarevic, que no havia sortit en el 5 inicial, francament interessant. Sí, és el que dèiem. Estem veient molta confiança en el tir i un joc bastant senzill, però molt efectiu per part de les montenegrines. Bé, ara comença l'encert per part catalana. Ha estat la Lucy, efectivament, que ha fet 4 punts consecutius, 14-12, partit competit. Per ara, aquest que organitza la Federació Catalana de Bàsquetbol, ens alegrem molt que realment s'hagi pogut organitzar un partit de nivell, com és el Catalunya-Montenegro. Ens alegrem molt. Bé, una altra recuperació de pilota. Aquesta pressió a primera línia de passada està donant efecte. Sí, estem veient que en defensa
doncs, bueno, estan aprofitant que, hem dit, els dos equips són equips defensivament molt agressius i estem veient que aquesta primera... hi ha una clara consigna que és en defensa forta i corre, contraatac, transicions. Estem veient que no hi ha massa joc estàtic per part de cap dels dos equips. Recordeu-vos que treu 4 per fer trans. Sí. Clar. Aleshores, recordeu, donem el pas a cantonada, marxem ràpid i 5 va al mà a mà. No voteu. No voteu. Si feu la sortida de fons i rebeu pel costat de 4, 4 se'n va, et quedes, no ataques i ve 5. Sí? La propera, només de posició. Estàs, com si fos una zona, d'acord? Estàs, i estàs. En el moment que passen, 2 contra 1, d'acord? Veni. Sentíem el Fabián Tellez, molt important, ho dèiem nosaltres, les transicions, vol que tregui el pivot amb les transicions, o sigui, perquè suposo que voldrà que per poder arribar amb el 5 abans està molt bé tàcticament perquè la Lucy moltes vegades té avantatges si juga 1 contra 1 d'esquenes. I també ens sentíem que en defensa, un cop passat el mig camp, faran 2 contra 1, que és una cosa que es fa moltes vegades tàcticament. Mira, veus? Aquí ho tenim. Sí. 2 contra 1, els problemes per passar. Sí, això fa que desgasti molt l'atac de les directores de joc de l'equip montenegrí. Ara s'ha establert, però fixa't, han perdut pràcticament 10-12 segons. Sí. I han acabat perdent la pilota. Sí. Això està, un mèrit de Fabián Tellez, que llegeix molt bé els partits, i això ha estat un encert, perquè tàcticament... Està molt bé. 16-12 en el marcador. És a dir que el Fabián... Aquí tenim aquestes joves seguidores animant a l'equip català, amb Bernat Canut i Ricard Daura, que són els seus ajudants. Aquí tenim el Fabián, que insistim, ha pogut mantenir el Sant Adrià amb un bon nivell, sorprenent perquè fins i tot es parlava a mitja temporada de que haurien de deixar la competició per falta de diners. Doncs mira. Sí, i hem de dir també que el compromís del Fabián amb el bàsquet, que arriba fins als nivells que ell ha demanat una excedència a la feina, on cobrar molts més diners que fent d'entrenador de bàsquet. Però això s'ha de destacar també el compromís amb el bàsquet femení, perquè a més el Fabián té ofertes de bàsquet masculí i això és més un tema d'ideologia i de voler tirar endavant l'esport. Molt bé, molt interessant això que ens expliques, doncs. Ja la falta ha estat clara de Rakovic. És la Jana Rakovic, hi ha dues Rakovic, és la Jana i la número 20, Cristina. Aquesta, la número 19, és la Jana Rakovic, que és la dona que ha comès la falta personal. Sí, són un equip molt coral. El no haver-hi la Jelena la Jelena Dubovic, que si estigués ella absorbeix el 80% del joc, doncs ara mateix són un equip que estan jugant d'una forma molt coral, perquè és un equip molt jove. Doncs ha tornat a fer falta personal Rakovic, que s'enfada. Home, recordem que Dubovic va ser la dona que va eliminar l'Uni Girona i Galatasaray va acabar guanyant el campionat. I l'Uni va estar a punt d'eliminar-les. Sí, clar, però quan un equip com el Galatasaray ve de l'Eurolliga, no es classifica per la Final Four amb el pressupost que tenia, que era molt... sideral. Sí, doncs és normal que quan van perdre el primer partit allà va haver-hi una bronca impressionant, això t'ho dic jo perquè ho sé. Correcte, un terrabastall, no? Sí. I clar, el segon partit va estar a punt. Tot i això, va haver-hi moments que jo crec que, si no recordo malament, que el vam fer aquell partit, duien 8 punts de diferència. Sí. No els hi va ser ni de bon tros fàcil guanyar. En absolut, al contrari, va ser els últims minuts. Ara hi ha hagut aquesta cistella que ha agafat una mica descol·locades les jugadores de l'equip català, de l'Èxit. El llançament, no, hi ha bàsquet, el rebot, el lluita Bahí i finalment aconsegueix prendre-li la pilota pràcticament de les mans. Casas.
Casas amb l'esquerra, Casas amb la dreta. Problemes per recollir aquesta pilota, se n'ha sortit, al límit al llançament, no toca ferro, amb la qual cosa els àrbitres decideixen aturar el joc. Pilota per Montenegro. Ara són les montenegrines que sembla que han pujat al nivell defensiu. Sí, també elles han pujat al nivell defensiu i nosaltres hem fet algun canvi i ara estan... Amb la segona bateria, sí. Descansant-les. I clar, la segona bateria no és tan potent, tan experimentada com la primera i aquí pot patir Catalunya. 18-14. Més que res en els pivots, ara mateix. Sí. Pilota per Montenegro amb 9 segons de possessió. Sempre tenir la presència d'una jugadora de gairebé 2 metres com és el Lucy Pasqua, sempre, aunque sigui intimidant, no? Home, tu diràs. Sempre... Mariona Ortiz i l'Helena Home a pista. Una Helena que ha fet una molt bona temporada cedida a la Seu d'Urgell. Molt bona temporada. Reivindicant-se d'alguna manera. Sí, perquè fins ara mai l'havíem vist en aquest nivell. Ha tingut la seva oportunitat i, a més sortint d'una lesió que sempre tens més ganes de tornar i hi ha gent que, de vegades, quan s'ha de fer que està passant davant, és capaç i hi ha gent que no és capaç. Evidentment. I Helena Home ens ha deixat a tots amb la boca oberta perquè ho ha fet molt bé. Pujant la pilota precisament Mariona Ortiz. Bé, molt bé. Precisament també l'Helena era qui intentava aquesta cistella. Ha fet una molt bona porta enrere. I mira el triple. La Georgina Bahí agafant el rebot i el triple final de Cristina Hurtado, jo crec. 21-14. És el màxim avantatge del conjunt català. Més 7. Últims instants del primer període. El llançament que no entra, el rebot de l'Helena precisament té una jugada a Catalunya. La transició, mira, de ser ràpida. Obrint. El llançament pràcticament al límit al ferro. No hi ha hagut bàsquet de Vilaró. I final d'aquest primer període amb un bon resultat, 21-14. Sí, ho hem dit. S'imposa la qualitat de l'equip català, tot i que estem veient un molt bon partit, 21 punts, que són... Déu-n'hi-do en un quart. I ara estem veient com els dos equips han fet un bon paper. Va una mica sobre el que teníem previst, no? Els dos equips fent un bon paper, les montenegrines, sobretot, aferrant-se a la seva gran arma, que són els triples, i després hi corre, i la transició. I Catalunya doncs també. Estem veient poc joc en estàtic i ara estem veient aquí un recull de les millors jugades. Hem vist com aquesta cistella ara ha passat. I bueno, la veritat és que fins ara està sent un partit molt intens i bastant bonic de narrar. És correcte, és correcte. Aquestes són imatges anteriors, a les 8 del vespre, en què les jugadores catalanes han fet fotografies amb joves jugadores del planter, el bàsquet femení que va progressant. Ja sabem que Catalunya cuida molt el bàsquet femení de formació, hi ha molts clubs, hi ha fins i tot clubs dedicats íntegrament a bàsquet femení. Recordem el draft de Santa Coloma, de la Tània Pérez i de moltes altres bones jugadores que han sortit d'aquest equip exclusivament femení. I la majoria de clubs, afortunadament, tenen bàsquet femení. Costa que les noies s'indifagin, continuïn, no? Quan arriben als 18-19 anys moltes vegades ho deixen i aleshores costa que continuïn, no sé. Sí, perquè normalment és l'edat on et fas professional, no? Bueno, moltes vegades està al voltant d'aquesta edat. O t'hi dediques més. I t'hi dediques més. Llavors, amb els homes sempre hi ha l'al·licient, i potser, si ets una noia que ja segur seràs professional, doncs sí, però amb les noies, clar, si has d'estar en una segona categoria que ja no és professional, no és com en els homes, que de vegades dius, bueno, però jugant a l'època bona a una LEP plata, doncs tinc un sobresou, Exacte, no m'hi puc dedicar exclusivament, però tinc una bona motivació. En bàsquet femení és més difícil, després hi ha el problema ja arribada a una edat, més enllà dels 20 anys de la maternitat. Clar, lògicament, vull dir, amb una situació a prenys, doncs lògicament no es pot jugar a bàsquet i això fa que sigui complicat a vegades. Però Déu-n'hi-do la feina, sobretot insistim, de bàsquet de formació. El que és ideal és que les nostres joves
juguin a bàsquet, que és un esport magnífic per desenvolupar-se humanament, Cindy. Sí. L'esport de competició... Sí, i a més de cara també a després trobar una feina o enfrontar-te a situacions de la vida, doncs sí, perquè és molt important saber manegar situacions de frustració. Clar, una persona que ha jugat al bàsquet, algú li ha fet un crit alguna vegada. Segur que ha tingut un entrenador i quan et trobes aquests... Potser has viscut situacions injustes o situacions en el moment quan eres jove que t'han semblat dures o saps el que és la derrota, saps el que és guanyar, saps el que és el treball en equip. Tot això es pot traspolar a situacions de feina i és important, doncs, sobretot els pares que tenen fills que no tenen germans, que avui en dia es dona bastant, és important que el teu fill amb companys treballin conjuntament per un objectiu. Innegable, innegable. Molt bona la reflexió que ens ha fet la Cindy. No hi ha hagut anotació en aquest minut i escaig, tot i sengles oportunitats per tots dos equips. Ara ha entrat Míriam Foraster. No, el número 8, efectivament, la vèiem. És una bona pivot. No té un ventall espectacular en moviments d'esquenes a l'aro, però les coses que fa les fa molt bé. És d'aquestes jugadores que es creu molt en 3 o 4 cosetes, però que li surten molt bé. Ara, aviam, ara l'equip que hi ha a pista, perquè ara mateix seria la segona bateria. És a dir, aviam tenen la responsabilitat, aquesta segona bateria, de mirar de mantenir el nivell que ha fet la primera, que ha arribat amb aquests 7 punts de diferència al final del primer període, un resultat que no es va jugar. Ara sí, amb aquesta cistella d'Alexic, Snezana Alexis, el seu tercer punt. Estem veient que estem jugant moltes vegades molt bé, molt bé. Quina pena! Quina pena, perquè aquesta finta ha sigut meravellosa. Molt bona, i en canvi després... Oh! Que ha fallat, Estem veient que estem fallant lo fàcil. Sí, és això. Estem fent tota l'estona aquest bloqueig directe al mig de... Castanyot. Aquest bloqueig aquí a dalt l'estem veient tota l'estona. És veritat que no tens temps de preparar en aquests partits, que per preparar aquest partit tens només 2 entrenos, doncs tampoc pots fer una bateria tàctica més pròpia d'una pretemporada, no? És obvi. Però sí que és veritat que estem veient tota l'estona la mateixa jugada. Ara hi ha hagut falta personal precisament sobre Míriam Foraster. Amb dificultats, però ha aconseguit forçar la falta personal. Seran, evidentment, tirs lliures. Té molt bon percentatge, així que no hi haurà cap problema. Andrea Vilaró. I ara ens passa a la Federació Catalana de Bàsquetbol. Doncs el nombre d'espectadors, 2.100 pocs. Esperàvem més, aquesta és la veritat. Sí, n'esperàvem més. Per tot. Tot i que... Per tot, Hem de dir, per ser molt fidels amb la realitat, que també és un pavelló molt gran i estan molt desperdigats. Això també és cert. No és poca gent, evidentment, però la veritat, i a més tenint en compte el que està succeint ara mateix, doncs veure un partit de la selecció catalana significa moltes coses. No pots tenir més raó. Estem veient que ara Fabián està molt concentrat, es desespera perquè havien fet una defensa de tota la pista i han badat una miqueta al final, però havien fet una molt bona defensa de tota la pista i havien aconseguit que la pilota, un mal passe, però no han sigut capaces de recuperar-lo. 23-15, has tingut raó, la Vilaró ha clavat els 2 tirs lliures sense cap problema. Bona jugada, però mala conclusió. La recuperada Vilaró, precisament. Mira de fer una transició una miqueta ràpida, ara ja atac estàtic per al conjunt català. 23-15, poca anotació en aquest període. Era Foraster, el llançament d'Home, no entra. La pilota serà, jo crec que per Catalunya, perquè efectivament havia tocat en última instància una jugadora montenegrina. Vista l'àrbitre Everesta parlant amb la jugadora catalana. Per ara, arbitratge sense problemes de les 3 àrbitres catalanes.
Aquí estan fent la jugada que ha comentat, que comença la jugada pel cantó del 4 i després ja surten els dos alers amb els dos bloquejos de les interiors. Mariano Ortiz cap a fora, el llançament que no entra, el rebot ha anat a parar les mans de Kovacevic, mira de sortir Montenegro. El parcial és escarransit en aquest període, no hi ha manera. Fa gràcia que tenen molta menys solvència. Però molta menys. Les segones bateries han fet baixar molt la notació. Això és evidència. I a més, ara sí, però s'està veient que les montenegrines tenen molta menys solvència amb els peus dintre de la pintura que des de la línia de 3. És fins i tot graciós. Quina bona passada, excel·lent passada. Llàstima que no hi ha hagut cistella, perquè hagués estat una assistència magnífica. I ara sí, a l'altre, amb un contraatac fàcil, interpretat per Kovacevic, quart punt per Kovacevic. Tens raó, perquè, per exemple, el bàsquet anterior de Jovanovic havia fet 6 punts en començar el partit amb 2 triples. 23-19, s'acosta Montenegro, parcial de 2-5 en aquest període. Ara estan en una 1-3-1. Vilaró que no anota de 3. Sí, està anotant amb molta dificultat. Hi ha falta personal de precisament Andrea Vilaró. I la tenim. Ja tens mort. El Fabián, com si sentim el que diuen. Aquí estem veient... Sí, la tribuna principal està més plena, és evident. Aviam què diu el Fabián. Vale. Primer. Mirin, tanquem rebot, no segones opcions. Sí? No estan tirant de primera, de segona, de terceres opcions. Pugem una altra vegada les línies de passe. No estem armades tàcticament. Hem de pujar les línies de passe i córrer una mica més. Està clar? Seguim jugant 4 perquè no estem fent malament. Pujada de 5, vaig o el trenco i vaig al mà a mà. Clar. En la sortida, vale? Doncs molt clar, ha estat molt clar. Sobretot les segones opcions al rebot, que estem veient que, ho hem dit, elles són més altes. Són més altes, també és que costa una miqueta més. S'ha de vigilar, s'ha de fer un bon treball de bloquejar, perquè tot el bon treball que estan fent a tota la pista, desgastant-se tant, després si aconsegueixen provocar un mal tir, però després tenen una segona opció, doncs és com desfer el... Desgasta molt, això. Clar. Desgasta molt. Després ha dit, molt important, les línies de passe, no? Pressionar molt fort, com hem vist que han fet al començament molt bé, al començament del partit. I després m'ha fet gràcia que ha dit, com que tàcticament no tenim gairebé res, no? Perquè sí que és veritat que no han pogut provocar res, que ens havia demanat aquest grau d'estar una miqueta més concentrades i de seguir jugant la jugada 4 una mica més, que és aquesta, fins al final, que hi ha aquest famós mama que encara no hem vist, però que hem sentit, però encara no. Quin tap. La pèrdua de pilota de Caral Casas ha provocat el contraatac, però després hi ha hagut l'excel·lent tap d'aquesta noia que veiem a la imatge, de la Míriam, que no para, té el tic de col·locar-se bé els pantalons. A vegades és curiós, els jugadors, jugadores, tenen tics. Sí, les petites coses, petites rutines que et fan sentir com segut. Si tu et fixes, canviant d'esport, el Rafa Nadal, és d'aquestes persones que si et fixes com posa les ampolles i tal, tot això, doncs són rutines que et fan seguir concentrat. Tu tenies de rutina alguna de la roba? No. Sí, tenies la rutina amb com em embenava els dits, sí. Que sempre me'ls embenaven al mateix ordre. Molta gent ho té. Molta gent, de vegades, quan t'embenes els dos peus, que el bàsquet és molt comú, de vegades és obligatori, els entrenadors et fan que t'embenis els dos peus, doncs molta gent de vegades té la mania i llavors els fisios ja de vegades diuen quin peu primer. Que bo. Atenció, el llançament de 3 no té encert en el llançament exterior la selecció de Catalunya. Això és una evidència. L'altre cantó, bé, bona reacció
Jo crec que ha estat a la Caral. Sí, quina intensitat posa tot, eh? Bé, està corrent de cantó a cantó. Mira el triple, eh? Doncs, home, és el tercer triple de Montenegro, el primer de Bigovic, Àngela Bigovic, i atenció perquè el marcador s'ajusta. El parcial del període és de 2-8. 2-8. 23-22 en el marcador. I ara finalment hem vist la jugada 4, jugada fins al final. Bé, ara sí, home, ara sí. Molt bé aquesta finta, perquè havia... Hem vist una bona cistella de la Mariona. Sí, perquè a més ho havia fet una miqueta malament, no?, anant contra la seva defensora, però després ho ha arreglat amb aquesta finta tan bonica que hem vist i ha finalitzat molt, molt bé. La Lucy preparada per entrar, 25-22 en el marcador. Montenegro, que s'ha ajustat, atenció al triple, cap dins. Bé, és el quart triple, a còpia de triples. Aquesta és l'èxit i, a més, 3 dones diferents ho han fet. Empat a 25. Tornem a començar, com si no hagués estat res. Sí, és que ho hem dit, aquest caràcter montenegrí, que és aquests partits sempre són difícils perquè aquesta selecció mai es rendeix. Llavors, tot el que potser no tenen encara, perquè amb tàctica o potser amb talent individual, ho tenen, moltes vegades ho compensen amb aquest caràcter tan de lluita. Amb aquest orgull que tenen serbis, també el tenen crescudíssim. És una cosa absolutament increïble. Només fa falta donar-se una volteta per Belgrat per adonar-se'n. I montenegrins també. Bé, l'entrada era molt bona, aviam el rebot per la Lucy. Sí, la Rosó Buch, que avui està sent discreta, perquè la Rosó Buch ha fet una temporada... Un temporador, sí. Espectacular, per dir-ho... Molts som entre els que ho dic clarament, els que pensàvem que aniria amb la selecció espanyola, almenys la convidada, perquè ho ha fet increïblement bé. Llavors, doncs, avui estem veient que està tenint un paper discret. Sí. I, també és veritat que la jugada 4 no és una jugada, potser, que la Rosó Buch, que és aquesta jugada que estem veient tota l'estona, que comença amb aquest bloqueig al mig del camp. Doncs estem veient que tampoc és una jugada que per la Rosó, que és més una jugadora que es fa a les seves cistelles o que moltes vegades tira venint de 2 bloquejos, és una tiradora molt ràpida, també li agrada molt penetrar, doncs aquesta jugada potser no l'afavoreix, però estem veient que, mira, veus, 2 bloquejos, això seria una mica el que fa bé la Rosó. Acabo de dir, pena. Li ha clavat el tap, però ella mateix ha agafat la pilota, no ha aconseguit, no hi havia falta personal, ben considerat pels àrbitres. Atenció, perquè el parcial d'aquest període és de 4-13. Clarament dominat per Montenegro. Li està costant moltíssim a Catalunya. Això era molt difícil. No hi havia falta personal. Ben defensat per la Lucy. Aviam, aquests 2 minuts i mig, si es recupera una miqueta el to. Sí, ara estem veient que Montenegro està fent... També els dos equips s'han començat a veure una miqueta les trampes, no? I llavors Montenegro està fent un balanç defensiu molt millor. I tant. I Catalunya, que estava vivint molt de la seva transició, ara està veient que, com que fan un balanç defensiu tan bo, doncs que estan havent de jugar més estones en estàtic, i com que en estàtic, ja ho hem sentit per la sinceritat brutal del Fabián, que no tenen tampoc tanta bateria tàctica, no? Doncs... Crits d'independència a Fontejau. No, doncs... Ha notat el primer tir lliure, eh? Primer tir lliure dintre. Això podria igualar-se. Doncs iguala. Amb el bàsquet de Maria Martí-Áñez. Jo crec que és la més joveneta de totes. Fabián des de la banqueta dirigint a les seves jugadores. Empat a 27 amb el marcador. Més entretingut el primer període. Clar, també ens ha agradat més perquè Catalunya ha notat amb més facilitat. No hi ha triple. Però està clar la consigna, a la que hi hagi un forat a llançar. 4 triples, la selecció montenegrina, només un la selecció catalana. 2 minuts per al final de la primera meitat. Bé, bona pilota per la Lúcia. Havia quedat una mica... Sí, havia perdut la perpendicular i aleshores... Sí, ara hem de dir una mica que això és un automatisme, La Maria Martí-Áñez
La Lucy és una jugadora amb molta experiència que juga amb certs automatismes. La Maria Martínez havia d'haver-se posat més a la vista, perquè la Lucy va cap endintre creient ja, jugant una mica ja de memòria, creient que la Maria Martínez li donarà una sortida, un passe de sortida, perquè no era una mala opció. La Maria Martínez s'ha quedat quieta i això no s'ha de fer en el bàsquet, perquè llavors el pivot li poses molt difícil. El triple que ha intentat Montenegro no l'ha notat, després hi ha hagut falta personal. Aquí tenim el Roberto Íñiguez, que no para de bellugar la banqueta també, fent moltes proves. Aquest és un partit que per Montenegro li va la mar de bé per, com dèiem, intentar un cert canvi generacional de l'equip montenegrí, mirant de cara al futur. Estaven en bonus les jugadores montenegrines. Anota el primer tir lliure la Maria, han dut de fet 3 de consecutius. Bé, doncs 4 de 4, està molt bé. Te'n recordes del tic del Nowitzki cada vegada? El de tocar-se la cara? No, la samarreta per dalt. Després de cada llançament. Bé, bona recuperació de pilota i cistella. La cistella que ha notat la Caral, 8è punt. Bé, doncs home, ha tornat a agafar una mica, ja el parcial és de 10 a 13 i de fet és un 6-0 favorable a Catalunya, que fa que el Roberto, òbviament, reaccioni. Sí, hem vist que ara mateix ha sortit la Caral, òbviament puja el to defensiu, perquè és una estrella en defensa, i llavors, doncs... Les coses canvien. Aprofitar les obertures, les 4 obertes, però per ficar dins. Sí? Vale. No tenim bonus. Anem a pujar la línia. Núria està apretant. Sempre apreta per tancar línia. Si estàs amb ella, fes el camp petit per saltar a l'esquena. És en el moment en què està votant i Núria canvia el ritme, la tanca a les... I fem un pas totes cap endavant. Vinga, va. Doncs claríssimes anotacions. Molt ràpidament ha dit que en atac que juguin 4 obertes, que ha canviat una mica la tàctica, no només jugar al 4, sinó 4 obertes i a partir d'allà jugar per conceptes. I molt important, que com que no estan en bonus en defensa, doncs que aprofitin ara per ser una miqueta més dures i pujar les línies de defensa. I sobretot que la Núria està fent un treball, ho hem dit, de desgastar-se molt, d'apretar molt les línies, i està demanant que llavors que saltin a l'ajuda, si es dona l'ocasió, que sobretot que saltin a tancar, perquè és molt important que aquest treball de la Núria no es desperdici. I ha dit una frase que diuen molts entrenadors moltes vegades: fes petit el camp, o sigui, que la jugadora que està amb la pilota se senti angoixada i se senti que l'estan apretant una o dues jugadores. Mira, molt ben fet ara. Doncs mira, recuperació de pilota del conjunt català, minutet i escaig per al final d'aquesta primera meitat. Partit competit entre Catalunya i Montenegro. Quina diferència de físic de la Núria. Vull dir, també és molt important la disciplina al bàsquet, no? Perquè la disciplina també és el gimnàs, saps? Perquè estem veient que per arribar als llocs estem veient una clara diferència entre la Núria i la Sofia, que és la jugadora que l'ha defensada. Ara no s'han entès, la Maria ha fet aquesta passada en terreny de ningú. Pèrdua de pilota de la selecció catalana. Roberto Íñiguez, que va substituir Jordana al capdavant de l'Uni Girona i va completar la feina que aquest havia iniciat per acabar guanyant la Lliga, la històrica Lliga del 2015. Sí, que va fer molt bona feina, però sí que és veritat que van guanyar fent les jugades van ser un bon equip, no? Perquè la meitat de la Lliga va ser del Ramon Jordana. Del Ramon, això està clar. El bàsquet ara, 31-29, demana calma, últims instants. No hi ha decalatge de temps després de la pèrdua de pilota a les catalanes. No hi ha bàsquet, el rebot per Catalunya. Encara hi ha temps. 5 segons. Aviam, 3 segons. 2,
Uf, ha de llançar serà molt difícil. Sí, aquí hem vist que en aquests moments, això és per posar-hi una pega, però en aquests moments, quan queden 4 o 5 segons, el que s'ha de fer, sobretot, és posar un bloqueig dur a la que porta la pilota. Molt bé, tornem quan començarà la segona meitat d'aquest partit. que venen a oferir-nos els èxits aconseguits als campionats d'Espanya de seleccions d'aquesta temporada 2017-2018. Això fa que anem una mica darrere, no? Però bueno, estem bé, jo crec que 3 punts de dalt està bé, crec que és un bon resultat i ara hem d'anar seguint. Perdona. No pateixis, al revés, això és el que ens agrada, veure que t'hi has deixat la pell. Més enllà del tema esportiu, l'ambient és magnífic. Bueno, és el que ja coneixeu a Fontejau. Bueno, Fontejau és així, un ambient molt maco, molt alegre. Es nota que estan aquí, que recolzen el bàsquet femení i això és molt bo, que segueixi així. Molt bé, Núria, felicitats i per la victòria. Vinga, gràcies. La Núria Martínez, la jugadora de la selecció catalana, exhausta, després d'aquesta darrera jugada on havia de calcular exactament el crono i el llançament. No ha entrat, però Catalunya guanya el descans. Ara estan sortint les jugadores d'Espia, el president de la Federació Catalana de Bàsquetbol, el senyor Joan Pà, i el secretari general de l'Esport, el senyor Gerard Figueres. Un fort aplaudiment, si us plau, per aquests nois i noies que són el nostre present i sobretot el futur del bàsquet català. Enhorabona a tots i molt
novament des de Girona, moments de descans, a punt de començar la segona meitat d'aquest partit entre Catalunya i Montenegro, amb aquest resultat de 31-29, amb dos períodes diferents. El primer dominat per Catalunya, sobretot en l'últim tram, i el segon, amb més desencert català, dominat per Montenegro, cosa que ha igualat el partit aquest 31-29. La Cindy s'estava mirant les estadístiques, que és una cosa que l'apassiona. Es passa el dia mirant estadístiques. Què has vist, Cindy? No, hi havia coses molt interessants. Per exemple, Catalunya ha perdut 7 pèrdues, però 7 recuperacions. Déu-n'hi-do, està molt bé. Vull dir, estan jugant, vol dir, això té una lectura, no? Vol dir que estan arriscant molt, no? En els passes i tal, hem dit que corren moltes transicions, estan jugant molt ràpid i com que no són un equip molt rodat, perquè n'han pogut entrenar un dia i mig, doncs estan arriscant molt amb aquest joc i estan perdent. Això és una lectura que faria. I després, en canvi, doncs veiem que les montenegrines han perdut 9 pilotes i només han recuperat 4. És un dèficit important. En aquest aspecte, Catalunya està millor. Probablement el tir exterior és obvi que és més montenegrí, 3 triples més. Tema rebots i tal, com ho veus? Home, en rebots, tot i la presència que tenen quan tenen la seva primera bateria, les montenegrines a la pista, que tenen pivots i exteriors més altes, doncs sí que estem veient que estan guanyant en rebots les catalanes. Així que està volent dir que aquest treball que hem dit de bloquejar el rebot, que has dit tu, que ha dit el Fabián, doncs ho estan fent molt bé, perquè són 18 rebots en total, que són molts rebots. Vull dir, les montenegrines només n'han agafat 13 i estem veient, a més, que d'aquests rebots 14 han sigut defensius. Això vol dir que han pogut córrer la transició moltes vegades. Molt bé. Doncs aquí veiem com les jugadores de montenegrines ja estan encerclant el seu entrenador, el català Roberto Íñiguez. Aquí tenim part del públic, que al descans, com és habitual, molt pendent del mòbil. El mòbil que ens acosta gent que està lluny i a vegades ens allunya dels que tenim al costat. Sí, perquè de vegades estàs... Això és una molt bona reflexió. Home, és una reflexió palmària. Jo ho tinc prohibit a la taula. Prohibida la presència del mòbil. De què estudies al màster? Alguna cosa relacionada amb bàsquet? Sí, a més és el màster de FIBA. Oh, que interessant. Sí, i precisament la montenegrina Dublevic l'estudia en mi, perquè és un màster per... Per això saps tantes coses de Dublevic. Sí. Sí, pot ser que sigui per això. I de què és el màster, concretament? Aquí tenim les 3 àrbitres, que per cert ho estan fent excel·lentment bé. No hem vist ni un sol error en aquesta primera meitat. Sí. És veritat, perquè de vegades quan els àrbits ho fan bé no diem res i és bo que tu ho recalquis. De què fas el màster? Doncs està relacionat amb els events esportius, amb la gestió esportiva, podríem dir-ho. I també, en el meu cas, tinc el currículum adaptat i llavors també de comunicació. De comunicació esportiva i gestió esportiva. Molt bé, molt interessant. Esperem, Cindy, que tinguis èxit en la vida, un cop has deixat, després de tants anys, el món del bàsquet professional. No et fa una mica, però, d'allò de nostàlgia, de veure aquí les jugadores d'aquest equip? Perquè, home, tu físicament segurament encara podries jugar o no? Home, mira, saps què passa? Que potser el teu cos t'abandona una miqueta, però la teva ment no. Llavors, doncs, jo sempre crec que dic, bueno, jo podria competir. Però perquè... Home, encara faries feina, eh? Sí, és el que penso jo. Encara faries feina, bé. Bueno, em vaig retirar molt jove, també, és veritat. Bueno, no super jove, però sí que la Lucy, que té un any menys que jo, encara està activa. Al peu del canó. I la Laia, que és més gran que jo, doncs també està. Jugant la final amb 38 anys, per cert, 2 anys fitxada per l'Uni Girona per intentar, juntament amb la Núria i d'altres jugadores importants, aquest, ara que es diu sorpasso, amb el Salamanca, per intentar-lo. Doncs és un molt bon fitxatge. La Laia Palau, que està competint per la Lliga Francesa, està a un pas, van perdre el tercer partit. Bourges, segona etapa a Bourges, però està a punt de proclamar-se campiona de Lliga. Laia Palau, amb la pilota Catalunya, Núria Martínez. Atenció al llançament de 3. Ara sí, triple! Molt bé, Hurtado. Cristina Hurtado és el segon triple que aconsegueix, el segon triple de Catalunya. Sí, ho hem dit, que no ens prodiguem massa en el tir exterior
no és el nostre fort, però això sí que ho fem molt bé. Sí. Una altra pilota robada i una acabada de la transició per la màxima anotadora per part de Catalunya. Aquest és el seu 10è punt, amb Caral Casas, que està fent un molt bon partit. 10è punt de Caral Casas, efectivament màxima anotadora del partit juntament amb Aleksic de Montenegro, 10 punts. No, bon rebot, doncs mira, és un 2+1, excel·lent. Ho ha fet bé aquesta lluita Kovacevic. Sí, ho hem dit, Bueno, ho ha dit el Fabián, concretament, les segones opcions de rebot. Ha sigut una cistella de segona opció. És molt important perquè bueno, ara elles, aquest és el seu 5è rebot ofensiu. No són masses, però sí que tan a prop de l'aro una jugadora alta, normalment això acaba en tragèdia grega. Correcte. Tragèdia de Sòfocles. Home, és el primer 2+1, si no recordo malament, de tot el partit. Curiós, eh? Sí, sí. Primer 2+1 que es completa, doncs ja ho hem vist amb aquest llançament defectuós. En el tir lliure, Íñiguez, d'alguna manera que es queixa... Sí, perquè no tocar l'aro en un tir lliure és molt estrany. Sí, és complicat. L'has d'esforçar molt. Va jugar la pilota la selecció catalana. Bé, ha quedat sola de llançar. Doncs mira, màxim encert de Catalunya en aquest començament de període amb un parcial, atenció, de 7-0, que ara... No, de 7-2 era ja 7-4. Bé, bona cistella ara. Creiem que ha estat Zivkovic. Són els seus 2 primers punts, 38-33. Sí, efectivament, parcial de 7-4. Uf, complicat aquest llançament, eh? És estrany, perquè Vilaró té molt bona mà, és de les que millor mà té. Una altra recuperació de pilota, no hi ha falta personal i cistella. I ara veiem que cap problema, ara amb la dreta. S'està notant molt, Sí, que era el cas. El parcial, fixa't, és de 9-4, 9 punts Catalunya en menys de 2 minuts, quan en els 8 primers minuts del període anterior només n'havia fet 4. Ja. Això del bàsquet és curiós, tan diferent, a vegades canvien tant les coses. En defensa fem blanc sempre, sempre. Canviem amb els blocs, d'acord? Juguem la trans. Ties, no tingueu pressa en jugar-la. Sí, anem accelerades. Fem el mà a mà, perfecte. Ara escolliu quin passe feu, jugueu. El que heu fet durant 2 sessions. No cal, és anar molt per ràpid, saps? Sí. Ens correm. Clar. No estem mirant gens, el flair aquí no l'estem mirant gens i ja ni el defensen. Ja no és només pel tir, sinó pel pivot que continua baix. Vale. Si volem aprofitar el flair, també tenim banyes, sí? I en comptes de fer sempre el bloc, ara que no tenim a la Lucy, anem al flair. Vale? Vinga, va, xiques. Vamos. Doncs ella, molt important que juguin a blanc, la jugada blanc, que és canvi en tots els bloquejos. Canvi en els bloquejos, molt important. I després ha dit que és important que la transició... Hi ha una diferència entre jugar precipitat i jugar ràpid. El joc ràpid, doncs els està dient una miqueta que facin això, que no juguin precipitades a la transició, que després del mà a mà volen adoptar massa ràpid i no, que s'ha de jugar veient quina és la millor opció. Bé, en qualsevol cas, a mi m'emociona sentir parlar els temps morts en català. Tots els jugadors, en aquest cas totes les jugadores. Triple, el 5è de la selecció montenegrina, El triple continua sent la seva arma. 40-36 en el marcador. El nivell d'encert, clar. La Caral du 6 punts en aquest període. Està jugant molt bé. S'està una miqueta reivindicant com a possible MVP del partit, no? 14 punts ja i un treball en defensa molt destacable. Bé, jo crec que la MVP, és a dir, la jugadora més valuosa, li donaran a qui tingui millor valoració. A vegades això, els números hi ha intangibles en el bàsquetbol que no reflecteixen els números. Moltes vegades sí, evidentment. Però, per exemple, si tu has fet els últims 6 punts d'un partit que tenies perdut
i has fallat abans, evidentment que passes a ser el més valuós. Però bé, això cadascú... Sí, mira, les estadístiques és molt bo el que ensenyen, però de vegades és encara més interessant el que amaguen. És correcte. Avui estem de frases lapidàries. No, val el bàsquet, quina pena, perquè era un triple. Sí, quina pena. Que a més estava molt ben tirat. És el que dèiem de la Núria Martínez, que es prodiga moltíssim, però té una molt bona selecció de Una tres. pena, ara hi ha hagut aquesta acció antireglamentària. 42-36 en el marcador, 3 minutets encara no. D'ençà que ha començat la segona meitat, Esport 3 oferint-nos aquest match de bàsquetbol de la selecció femenina. Ara, mira, el que ha dit abans el Fabián, que se li faci el camp petit, doncs amb aquesta bona defensa ho hem vist. Núria a punt de perdre, molt bé, ha sabut refer una situació que se li havia complicat moltíssim. Sí, la seva gran qualitat i experiència. També, això, per pensar en una dècima de segon, que és el millor que s'ha de fer quan la pilota era pràcticament perduda. Ara que no en sent ningú, et diré que aquesta capacitat que tenen les bases de prendre tantes decisions i de sempre saber on està tothom, sempre ho vaig admirar molt. Tot i que sempre he defensat que la posició del pivot era la més dura, però sempre ho he admirat moltíssim. Home, hi ha una cosa molt clara, no? Diuen que un bon equip, atenció al llançament que no entra, quina pena, ha de tenir per sobre de tot un bon base i un bon pivot. I una cosa que està molt clara, el base i el pivot, o la base i la pivot, s'han d'entendre molt bé. No, sí. Això és de calaix. Noia, bàsquet, rebot, mira de córrer, cada vegada que agafa la pilota, corre més que ningú aquesta noia. Imprimeix moltíssima velocitat al joc i el fa vistós, el fa bonic, no? Perquè tots ens agraden els partits amb molt de ritme. Evidentment. Ñíguez va vivint amb intensitat al partit bàsquet. Excel·lent. Andrea Vilaró, quin gest tècnic, Andrea. Ets molt gran. M'encanta l'Andrea Vilaró, és una de les meves habilitats, m'agrada molt. Tècnicament és una jugadora molt, molt bona. Quart punt de Vilaró, 44-36 en el marcador. Atenció al triple, no entra. Bé, el que passa és que jo crec que tots estarem d'acord que Catalunya, quan té Caral, Martínez, per exemple, quan surt aquí la Georgina Bahí o la Lucila Pasqua, clar, ara és una màquina. Aquest equip en aquesta segona meitat espectacular. És que ha fet 15 punts en menys de 5 minuts. Sí, clar, en circumstàncies, en un altre tipus de context, doncs clar, allargaries una miqueta més els minuts i trencaries el partit del tot, però com que el Fabián és un entrenador que sempre aprofita perquè les jugadores creixin als partits, doncs està sabent gestionar molt bé els minuts de tothom, perquè vol que aquest partit, que tothom creixi i el bàsquet es creix també competint, òbviament. I Sant Adrià ha fet una molt bona campanya. Cindy, tu que has transmès partits de Sant Adrià juntament amb el Xevi Bardolet en aquesta temporada. Ha fet una molt bona temporada, no? Sí, ha sigut l'equip revelació. Oi que sí? Oi que sí? Bueno, jo perquè el Fabián vaig tenir la sort que era el meu entrenador personal i ja el coneixia, no? Però molta gent que no coneixia tan bé la seva trajectòria doncs s'ha sorprès moltíssim i per això ha tingut les ofertes que ha tingut després i ha acabat, doncs... Bàsquet de 2 de Montenegro, 46-38. El nivell de notació és altíssim en aquest període. És altíssim. Ara ha estat la Núria qui ha anotat el seu segon bàsquet en joc, 6è punt en total. 48-38 en el marcador. Bé, el triple... Això és un... Vaja, el nivell de notació ara mateix és brutal. No hem vist exactament qui era la jugadora que l'anotava. Sí, s'ha quedat fora de quadre. Sí, clar, és que insistim que aquest pla per fer seguiment de jugada és complicat. 48-41 en el marcador. No ha pogut capturar-lo. Bé, un parcial de 17-12 en poc més de 5 minuts. És espectacular. Georgina Bahí va tenir una lesió important a la Lliga Catalana a Reus, que li va condicionar al començament, bé, una bona part de la temporada. Després la Seu ha anat de menys a més. Sí, ha tingut molt mala sort amb totes les coses que han passat, no? El Joan Carles Pié, que esperem que estigui molt bé des d'aquí. Sí, home, sí. I després, doncs, totes les coses que han passat, han tingut moltes lesions i la segona, no era, la seva posició a la classificació era una mica enganyosa,
perquè un cop han pogut comptar amb els seus efectius, o amb bona part dels seus efectius, han començat a anar molt bé. Han fet una temporada menys a més. I ara hem vist una altra pilota robada de Caral Casas. Home, tu 10 punts en aquest període. En 6 minuts, Caral ha fet 10 punts. Sí, ara veiem el canvi, s'asseu la Georgina Bahí, que ho ha fet molt bé en aquest període, i entra la Lucy Pasqua. Lucy Pasqua, pista 50-41, bon partit, torna a l'espectacle en aquesta segona meitat, que la veritat és que està sent molt i molt entretingut. 10 segons de possessió. Lucy. No, 3 segons, sí. 3 segons, clar. T'ha deixat anar la pilota. Sí, jo crec que la decisió arbitral és correcta. Sí, com tu molt bé has dit, les àrbitres estan sent impecables. Sí, molt bé, molt bé. I, home, ja coneixíem sobretot a l'Eva Aresta, a qui, per cert, li vaig prometre que li passaria una lliga catalana femenina, una còpia, no m'he recordat més. Des d'aquí, Eva, ho intentaré. Però és que em costen aquestes coses de recordar-me. Estan fent molt bé les tres, jo crec que totes les decisions han encertat. Aquí tenim a Torrent, a Màdrenes, el president del Parlament de Catalunya, l'alcaldessa de la ciutat de Girona, juntament amb Gerard Figueres a l'esquerra, Joan Pà, el president de la Federació Catalana. El delegat del govern espanyol no hi és. La jugada, bé, quin bon bàsquet ara de Jovanovic, que anota els 10 punts, 50-43. Menys de 3 minuts per al final d'un tercer període extraordinari. Molt ofensiu. Bé, bàsquet. Molt bé, ara veiem que... Aquest és el primer bàsquet de la Rosó, de la Rosó, que... El primer de Cistella de la Rosó és aquest. Que avui ha tingut un dia més discret, però hem vist la qualitat, no? Veieu per què jo la reivindico per aquesta qualitat que té. La mataronina... I ara que ha fet aquesta falta que li han perdonat, la Rosó sempre és molt intel·ligent jugant. Quan està emparellada amb algú més alt, sempre juga al límit de la falta, ho fa molt bé. A mi em fa gràcia perquè moltes vegades li perdonen aquestes faltes perquè no es veu gaire. Sivaljevic acaba de notar 52-45 en el marcador, recupera, la falta és antiesportiva, és correcta. La falta de la Lucy, antiesportiva, la inèrcia se l'ha anat la mà quan havia ja perdut la pilota, falta antiesportiva. El parcial d'aquest període és de 21-16, quan encara resten més de 2 minuts per acabar aquest tercer període del maig. Sí, ara, bueno, li han robat la pilota. És veritat que la Lucy no ha aguantat gaire. També és cert que només haver-li passat la pilota la demanava que era més amunt, doncs tampoc. Però sí que és veritat que s'ha d'aguantar, perquè si no, doncs, no ha aguantat gaire. Amb la mà interior havia d'haver aguantat més fort la seva defensora. Bé, no hem vist si el segon tir lliure ha entrat. 52-47, sí. I possessió del conjunt català. 2 minuts per al final del tercer període. Més 5. Ara molt bé aquesta porta enrere, No hi ha bàsquet, però no ha aconseguit anotar quan semblava que ho tenia fàcil. Ara són les montenegrines les que estan defensant tota la pista. Sí, mira el Roberto com està pressionant. Sí, les està esperonant perquè ara estan fent una defensa molt asfixiant, les montenegrines, i mira, han provocat aquest Sí, ha baixat a més l'índex d'anotació. Atenció al triple que entra. Impressionant la capacitat de Montenegro també de reaccionar al triple de Sivaljevic. 52-50 en el marcador. És el 6è triple de les jugadores de Montenegro. Ara estem veient moltíssimes mans, han pitat aquesta falta, però estem veient que tenen una clara consigna de pujar al nivell defensiu, perquè estem veient que ara, mira que lluny han rebut les exteriors, no? Quan les exteriors reben tan lluny de la línia de 6,75 és que alguna cosa està passant. Parcial de 21-21, Montenegro ha aconseguit igualar, ha aconseguit frenar amb aquesta defensa angoixant l'índex d'anotació elevadíssim dels primers 5 minuts d'aquest període de la selecció catalana,
I ara en aquests moments el partit s'ha tornat a igualar. És evident que totes dues seleccions van a totes per mirar de guanyar el partit. Excel·lent entrada, Mira, doncs mira, la Rosó ha aparegut, 4 punts. I amb dos accions molt bones. Sí, aquesta, la veritat, és una jugada molt bonica. 54-50 en el marcador, ara és l'altre cantó. I és un 2+1, Sí, el que la falta, crec que se l'han pitat a la Lucy, però no ho veiem gaire. Jaksic ha estat qui ha anotat. Entrada de l'Ena Home, s'asseu la Caral. Bon nivell d'implicació de la banqueta, com veiem en aquesta acció. Bé, aquí tots els equips van a guanyar, Això és un partit amistós, però aquí hi ha en joc la victòria. I això és important. 54-52. Per empatar, no, per col·locar-se a un punt. És pilota per Catalunya. Havia entrat una jugadora montenegrina a l'ampolla abans d'hora. Sí, ja tenia un entrenador que deia jo no jugo mai amistosos, no? I és una mica la mentalitat d'avui. És veritat, clar. Els amistosos no existeixen, doncs és una mica veritat. Molt bé, excel·lent. Oh, quina pena! Quina pena que no ha entrat aquesta pilota. Estem veient la qualitat de Rosó Buch, amb aquesta passada, aquest passe picat sense mirar, amb la mà interior. Molt bé, molt elegant. Una pena que no hagi entrat, com tu molt bé has dit. No ha entrat tampoc aquesta bona penetració que intentava la jugadora montenegrina Jaksic. Amb la pilota, precisament, la Rosó. Bon protagonisme en aquest període, en què hem vist el bàsquet més ofensiu, més bonic de veure. Sí, més plàstic, efectivament, de Catalunya. Que bé, es completa ara amb aquesta acció excel·lent, també. Jo crec que ha estat la Mariona, no? Sí. Efectivament, el llançament que no entrarà. Final del període. Atenció, perquè Catalunya ha anotat en aquest període 25 punts, però és que Montenegro n'ha anotat 23. Sí, hem vist el millor bàsquet, podríem dir, no? Segur, com a mínim per l'espectador, no? Sí. Ofensiu, amb un nivell d'encert molt elevat. Sí. També hem vist que han corregut... Hem vist un balanç potser més equilibrat entre joc estàtic i joc de transició, també més equilibri entre penetració i tir. Correcte. I hem vist gests tècnics molt bons de jugadores que fins ara no havien aparegut. Sí, en defensa. S'està passant que quan canviem fan gran al camp, ataquen, ens tanquem i tenen un tir alliberat. Fintem i venim aquí. Siguiente situación. Manem cuernos, però la manem com si fos normal. Per 5 l'agafem, cau Lucy, t'obres i sí, un cuerno normal. De tota la vida. Sí, per ficar dins. Per 5. Sí, per 5, per tenir la triangulació. Doncs ho sentíem, Ha dit molt important que quan canvien, que fer gran el camp, que és molt important, que de vegades canvien i llavors acaba sent contraproduent. I ara sortiran amb la jugada que és Banyes. De tota la vida. Sí, el Banyes de tota la vida. De tota la vida. No, dos bloquejos, pels que no estiguin tan entesos, no? Dos bloquejos a dalt, amb la caiguda d'un dels pivots, que en aquest cas hem sentit clarament que serà el 5, que és la Lucy Pasqua, i intentaran jugar amb la Lucy ho finalitzarà o intentarà treure la defensa, llavors traurà fora perquè hi hagi un tir alliberat. Aquí tenim el públic, ja creiem que s'ho està passant bé, en veure aquesta nova entrada de la selecció catalana en un partit de nivell. Amb nois costa molt més fer una, i clar, jo entenc que la posició del president de la Federació Catalana, Joan Fa, és la correcta, no? Si hem de fer un partit de la catalana, que sigui un partit digne. Si ha de ser que la gran majoria de jugadors no puguin competir o no vulguin o el que sigui, doncs aleshores és millor no fer-ho. Bueno, voluntat jo crec que en línies generals sempre n'hi ha. Però els calendaris, el que passa és que de vegades els calendaris, clar, és molt difícil posar, ho tenen difícil, perquè triar una... Són brutals. Un dia o un altre, una data és difícil. Molt difícil i cada vegada més. La brometa de les finestres de la FIBA, ara la Rosó ha fet una... Però mira, una doble pèrdua amb una recuperació en 10 segons.
Curiós. Quina pena, perquè la primera vegada que s'ha equivocat, la segona vegada la Lucy ho havia d'haver llegit. Abans hem dit que l'alè... Abans ho hem dit, que els alers tenen que seguir els pivots quan els pivots juguen, i ara ha sigut just a la inversa. El pivot també ha de saber llegir que l'alè té la pilota i posar-li fàcil, no? Perquè la Rosó ho ha vist i la Lucy no. I la Rosó Buch, aquí tenim la Mariona pujant la pilota 56-52. Es manté el resultat del final del tercer període. És l'últim quart, 10 minuts per saber qui guanyarà aquest match. Si Catalunya o Montenegro. Bàsquet, bon moviment de pivot, Molt bon moviment de pivot, molt ben llegit. Ara una clara consigna de posar pilotes a dintre, perquè també és veritat que la Lucy és molt més potent que Lazarevic, perdó, que em costa pronunciar aquests noms. Lazarevic. Clar, és que hi ha algun que acaba amb TX, però uns altres acaben amb TZ. Divac, per exemple, no és Divac, és Divats. Però clar, això ja és de cai mocador. De vegades et prepares, però sí que és veritat que dius, oi, això no sé molt bé com es pronuncia, o et saps la jugadora pel... Hi ha una cosa fonamental que jo sempre dic quan vaig a fer xerrades lingüístiques, és quan parles en català i amb els noms estrangers, no fer el ridícul. És a dir, si un nom és difícil de pronunciar, el pronuncies com més o menys el veus en català i ja està. Clar, Kirilenko es diu Kirilenka. Clar, si dius Kirilenka, fas el paper d'estràs. Fas una mica el patxa. Sí, el paperot. Bé, bona acció. Buf! Déu-n'hi-do el moviment de Canell, perquè no era fàcil el que l'ha rebut aquí la Lucy, Sí, ho hem dit, que li agraden molt les canestes d'aro passat, li surten molt bé, té un percentatge molt alt. Cop de Canell excel·lent. Sí. 60-52 en el marcador, 4-0 és el parcial per a les catalanes per mirar de guanyar aquest match. A 8 minuts del final. Uf, jo crec que són passes. Molt bé. Sí, són passes, un moviment de més. Poques vegades aclamo massa als àrbitres, a les àrbitres, però... Impecable. Però avui estan... Arbitratge impecable de les 3 i molt bona... M'agrada que la Federació Catalana hagi fet això de col·locar 3 dones per xiular, per què no? Oi? Home, doncs sí. Sí, perquè és un gest, de vegades aquests gestos són molt d'agrair. Mira, jo he estat a punt de col·locar-te de primera comentarista. I jo d'ajudant. El que passa que d'ajudant no seria tan bo com ho ets tu. Bueno. Això és una evidència. Aviam, a l'entrada o és el Nacho. Llàstima. Jo crec que aquesta és jugada continuada. Veus aquí, jo crec que és una jugada continuada. Perquè s'ha d'afavorir el bàsquet d'atac i jo crec que la jugadora catalana ja iniciava la introducció cap a la cistella. Sí, ha pitat la falta. O sigui que serà en cistella més tir. No, jo crec que no, que ho ha xiulat a baix. Crec. Aviam, veiem-ho. Relaxat el Fabián, veus? Sí, jo crec que era jugada continuada. És el primer però que li poso a l'arbitratge, que segurament és discutible el que jo dic. Bé, està la Lucy amb foc, Sí. Endollada. Sí. Bueno. De 12 punt. Molt bé, ho està fent molt bé. També és veritat que avui té un avantatge, que sigui a nivell, hi ha molta diferència qualitativa entre la Lucy i qualsevol pivot de montenegrina. Està clar. La seva experiència, la seva, la quantitat de campionats que ha jugat, la seva lectura del joc, tot plegat. Màxim avantatge, l'Iguala, havien arribat amb 46-36, ara 62-52, sembla que ha col·locat la directa i ara li està costant una mica a Montenegro, Sí, però qui apareix? Doncs, òbviament, Alex Vic, jo crec que ara veurem que pren més responsabilitat. Sí. Bé, de cantó a cantó, molt ràpid, massa ràpid i tot. La precipitació. Anar ràpid, bé, precipitat, no. Ara aquí, el servei de Mariona Ortiz. Intimidació, Sí. La intimidació de la Lucy ha estat fonamental perquè hem vist com la jugadora se l'ha mirada, s'ha col·locat al cos, però clar, no... S'ho ha pensat tant que... S'ho ha pensat tant que al final ha arribat l'altre i ho ha tingut claríssim.
Lucy Pasqua, jo crec que hi ha hagut una tècnica, és probable. Haurà protestat el Roberto, no sé ben bé per què, però és evident que hi ha una tècnica aquí. Sí. Seran tirs lliures. I aprofita per fer els canvis. Mariona Ortiz. Oh, ha fallat la Rosó. Sí, raro. Això sí que és estrany, perquè Sí. la Rosó té bons percentatges, és una bona tiradora. Però bueno. Ha fallat el tir lliure de la tècnica. I possessió, evidentment. Molt bé, 62-52. Aviam si Catalunya acaba concretant aquesta bona segona meitat que està fent. Home, per Buch. Bé, va jugant bé la pilota, el llançament i el bàsquet. Fantàstic de la Maria Martínez. Primer bàsquet en joc, havia fet 4 tirs lliures, 6 punts en total, màxim avantatge, 64-52. Estem veient ara que estem veient un joc que s'assimila més al que seria la Lliga al dia, no? Ara estem veient... Com si les jugadores s'haguessin compenetrat en el decurs del partit. Sí. Una miqueta, no? Efectivament, perquè veiem un joc molt més fluid en aquesta segona part de Catalunya que no pas en la primera. Fins i tot entrant en la segona bateria. Sí, exacte. Anàlisi perfecta, Jordi. Gràcies, Cindy. M'agrada molt perquè sempre em dones molta vida i això realment m'emociona. Més 12, Catalunya. Aquí tenim la jugadora montenegrina Cristina Rakovic, que no ha estat gaire afortunada en els minuts que ha estat a pista. Pilota perduda. En l'estadística pilotes perdudes recuperades, Catalunya ho porta molt millor que no pas la selecció de Montenegro. Bahí amb ganes, obrint però, encara 10 segons de possessió, no hi ha bàsquet. El rebot per Jovanovic, la màxima anotadora de l'equip montenegrí. Rakovic, se li ha fet de nit a Rakovic. Aconseguit però treure la pilota, no hi ha bàsquet. El rebot, esquerra, bàsquet. Ara sí. Al cantó, les jugadores que estaven ara mateix, ajudar el que ajuda, help the helper, no? Ara mateix han anat a fer un 2 contra 1 molt meravellós, que han provocat un tir horrible, i just hi havia una jugadora montenegrina, Rakovic, completament sola, que ha pogut agafar el rebot sense cap problema. Això ho hem dit, ho ha dit el Fabián, que no s'ha de fer, que s'ha d'estar una miqueta més atent. Bon rebot de la Maria. Aquest i ara excel·lent jugada, molt ben completada per la georgina, excel·lent assistència, tornen els 12 punts, favorable a Catalunya. Bon ambient a Fontejau. Fa gràcia, perquè em recorda una miqueta, mira, aquí està veient la repetició. Molt bé, que bé l'ha vist, Molt bé aquest passe. Magnífic. Un altre temps. Sí, s'han assegut ara la Caral i la Maria Martínez. I hi ha un nou temps mort quan resten 4 minuts i mig. Demanat per Montenegro perquè veu que Catalunya s'escapa amb 12 punts de diferència, 66-54. Sona la música de Fontejau. Aviam si sentim el Fabián Tellez. Aviam si el podem sentir. Marquem el bloc. Hem de rebre aquí, no aquí. Espera't una mica si fem 4 per pujar. Perquè ara no estem enllaçant bé les situacions. Podem tornar a jugar, no 2, però sí banyes, per tenir una mica de continuïtat. Tu te'n recordaràs, però quan fiquem la pilota dins, ja el primer tall no m'obro. Si faig 5, i no penseu en el mà a mà, penseu en enllaçar o l'1 contra 1 o el tir. 1, 2, 3. Doncs ho hem sentit, ha dit sobretot, molt important, treure la jugadora que ha de rebre el primer passe, que intenti rebre una miqueta més a prop, no tan lluny, perquè llavors arrisquen massa la passada i llavors ja es produeixen quan es roben les pilotes.
Després ha dit que s'han d'enllaçar millor les situacions, que s'ha de jugar una miqueta més fluid, perquè sí que és veritat que estem veient que de vegades els esquemes no estan clars, i després que amb Banyes ha demanat una miqueta més de continuïtat. Aquesta jugada que estem veient, que és una mica una de les jugades, Banyes i 4 són les dues jugades que hem vist més durant el partit, doncs que sigui una miqueta més fluid. Ha fet molta èmfasis en el tema de la continuïtat. Quin bàsquet, ara. Era que era el cas. molt difícil. Home, Caral arriba als 20 punts. 20 punts per la Caral amb una sola mà. 68-54, màxima diferència. La segona part molt més interessant, entretinguda que la primera, sobretot que el segon període, que està més fluixet, en què només ha fet 10 punts la selecció catalana. Doncs bé, ja porta amb tota la segona part tants com 37. I encara resten 4 minuts, una mica menys. Uf, hi ha hagut falta personal. Sí, de Jovanovic. Estem veient que ara les montenegrines, que fins ara no s'ho pensaven i que la seva arma indiscutible era el triple, i ara estem veient que mira el que és el bàsquet, un joc psicològic. Hem vist un triple que gairebé no tocava ni el cèrcol. Exacte, quan han tingut una estadística de triples boníssima al llarg de gairebé tot el partit. Bé, ui! Mira, ho dèiem, veus? Ha de fer una passa, t'has d'apropar o fer una més fàcil. Quin triple. I al revés, no? Ara veiem que aquest triple... De Vilaró, 7 punts per Vilaró, màxim avantatge, més 17. Fa poc només guanyava de 2 la selecció catalana, però s'han anat amb aquesta... Bé, jugant molt millor Catalunya. És com si, a més, per molt jove que sigui l'equip montenegrí, haguessin perdut gas. Sí, i ara hem vist el robatori de pilota número 173 de Caral Casas i molt ben finalitzat per Andrea Vilaró. Doncs molt bé, la veritat és que en aquesta segona meitat el joc de Catalunya dona gust. Se'n van de 19, quan recordem... Bé, el parcial d'aquest període és de 17-2. 17-2. Mireu, escolteu, mireu. No vull demanar temps mort. Si seguim així, no vull demanar temps mort. Aleshores, cada situació de banda, ara vull això, la que estigui aquí. Marca, però fa el bloc aquí, a l'interior. Aquesta marca que baixa i anirà aquí. Rebrà una interior. Aquesta jugadora sobre aquí. Fintem el mà a mà. El fintem el mà a mà. I aleshores fas un bot, porta enrere. Ara estàs tu. Al principi estava... Fas porta enrere quan fas la mà. Sí. Al principi, un bloc entre pivots. No, tu comences aquí i t'obriràs. Vale, Un, dos, tres. Bàsicament, perquè això és molt tècnic el que ha explicat ara mateix, el que ha demanat una mica és que, per dir-ho d'una forma molt casolana, faran com una jugada una mica per any, on fintes que faràs una cosa, una acció i en fas una altra, no? Fintes que vas a un bloqueig, a bloquejar una jugadora, però vas a bloquejar una altra. Fintes que faràs un mà a mà, no? Que és, com diu la paraula, que et dono la pilota a tu, per exemple, i després no te la dono, li dono a una altra persona o penetro. És una jugada com d'enganyar. De per any, sí. Mira, a punt de recuperar... No, mare de Déu com està jugant Catalunya ara mateix, que està fent una segona meitat, i aquest últim període és de traca i mocador, perquè té absolutament subjugada la selecció de Montenegro. I una cosa curiosa, no? Clar, que això ho veiem. No vull demanar temps mort si les coses van com van. Com dient, no vull d'alguna manera ofendre el rival. Té molta classe, el Fabián. Això ho ha demostrat. I a més dirigint en pausa les seves jugadores, fent-se creure, però bé, va jugar molt la banqueta, com correspon a un partit d'aquestes característiques. També que tothom tingui la seva oportunitat, i a més li ha sortit bé. Veritat que les veteranes han tirat del carro d'una manera brutal. 73-54, menys de 3 minuts per al final d'aquest entretingut partit de Catalunya contra Montenegro. Estem veient que ja no pressionen tota la pista, ara estan seguint defensant molt fort, però veiem que ja Catalunya no pressiona tota la pista.
El llançament de 3 que no entra, el rebot de Rakovic, mira, de la menuda, Però ha aconseguit 2 cistelles consecutives Cristina Rakovic. Bé, de fet és que és el quart punt de Montenegro en aquest període, 73-56, i a falta personal. Sí, Montenegro s'ha desinflat una mica, també s'ha rendit el talent català, que és indiscutible, no? Ara, al començament han començat una miqueta més, era un bàsquet una miqueta més matusser, però, bueno, ara veiem que la gent, doncs mira, aprofiten aquests moments tan importants per reivindicar-se. Hem vist el president del Parlament, l'alcaldessa de Girona, que no se la salta un torero, que té la seva personalitat i no té por de res. Doncs aquí, presidint aquest partit, 74-56 en el marcador, més 18. La selecció catalana de basquetbol, una segona meitat impressionant en què ja du 43 punts. Aquí tenim l'ajuda. Veiem com salten. Falta en atac. Falta en atac. Sí. El Roberto, doncs, enraonant amb els seus ajudants. L'ha vist una mica rigorosa, sí que s'ha mogut una mica. Jo també, jo no l'hagués assenyalat. Crec que no era falta personal. Bé, amb la pilota Catalunya, bellugant era l'Andrea. Aquí a punt de perdre. Bé, la pressió de les montenegrines, jugant fins al final. Llàstima, perquè hagués pogut ser un 2+1. Serà en qualsevol cas tirs lliures. Està dient que no es bellugui, que quedi... perquè la falta personal sí que ha existit en aquesta jugadora Zivkovic. Entre Milena Jackson marxa Dragana, Zivkovic amb 5 faltes personals. La cinquena, de fet, efectivament, com hem sentit de Zivkovic. Bé, aquesta... Em fascina com tira Míriam. Sí. Fixeu-vos en la tècnica de tir, que és una miqueta estranya. Efectiva, però estranya. Ho hem vist d'esquena. Com amb una sola mà, oi? Sí, com una mica catapulta, perquè en comptes de deixar la mà amunt, la deixa com en diagonal, però després té molt bon percentatge. Té el costum aquest de remengar-se pantalons i samarretes, també, aquesta noia. Amb la pilota Catalunya que ha recuperat de 20, va guanyant l'equip català, que està fent un espectacle ara mateix. Mare meva! 78-56, Vilaró. Vilaró amb connexió amb Núria Martínez, molt ben llegit. 47 punts de Catalunya en aquesta segona meitat, 47, que ha passat per sobre. El parcial és de 22-4 en aquest període, 22-4. Bé, les montenegrines fa molta estona que, si no han llançat la tovallola, perquè intenten córrer, la veritat és... però és que estan superades. Sí, estan superades perquè al començament, com hem dit, ha sigut un bàsquet més matusser, a Catalunya no s'acaba de trobar, però ara mateix estem ja veient detalls de molta qualitat de jugadores jugadores que amb experiència a Eurolliga, jugadores amb experiència en les màximes competicions, jugadores que han jugat Olimpiades, jugadors que han jugat europeus. I això es nota, Això no queda. Ha anotat un tir lliure a la Núria, 7 punts, 79-56 en el marcador. La falta és clara, intenta lluitar també fins al final l'equip català. Pressionat a tota la pista, tot i que no tenien la consigna de fer-ho, però suposo que la Núria, qui neix quadrat, no es mor rodó, Exacte. Jo crec que d'alguna manera fins al final. Bé, també això en rugbi. Bé, i això podia ser simulació perfectament, en rugbi, i això també. És correcte. Jo crec que és correcte. Perquè venia simulació, exacte. Jo crec que és correcte perquè venia d'una jugada, jo crec que l'àrbitre... És una jugada una mica estranya, aquesta. Aquí tenim l'acció repetida.
I aquí l'Evaresta, jo crec que és correcte. No li ha tremolat la mà. No. Saps què passa? Que a la Núria sempre li surt bé això. Perquè Sí, és la però jugadora que saps què passa? Que millor venia ho fa. d'una acció anterior en què jo crec que se li ha vist una mica el llautó. Clar, si no, tens tot... Si li hagués passat en aquesta ocasió, podria haver-hi hagut la... Però jo crec que l'Eva l'àrbitre, l'havia clissada. Sí, perquè les han cadenades. Correcte, i aquí les s'ha hagués deixat equivocat. una miquetes més espatllades perquè visualment colava, però... Sí, però no després de l'anterior. Sí. 79-57 en el marcador. Doncs en rugby està molt mal vist que si tu portes la pilota i vas sol cap a la línia d'assaig, encara que no et persegueixi cap jugador, reduir la marxa. Està molt mal vist. Es considera una falta de respecte, al contrari. Doncs aquí, és una qüestió de lluitar fins al final. Encara que portis 20 punts de diferència, això significa que t'estàs prenent el partit i el rival seriosament. No, a mi em sembla molt bé i a més... No és una qüestió d'humiliar el rival, ni molt menys, perquè 20 punts no és un... Exacte. Mira, el que ha fet el Fabián, no? Si no fa cal, no demano temps mort. Però sí que és veritat que s'ha de mantenir la competitivitat perquè si no és tenir una actitud paternalista vers el rival. Correcte. I el rival ha d'aprendre, és un rival jove, que aquestes noies, moltes d'elles creixeran i molt, segurament. Núria anotant el primer dels dos tirs lliures com en l'acció anterior. 80-57, últim mig minut. Buf, aquí han baixat lentes, però finalment s'han recuperat molt bé. Molt bé. Aquest molt bon timing de Sada. Molt bé, s'ha recuperat bé la Míriam Foraster. És un 2+1. Quin bàsquet! Quin bàsquet de l'Helena, home! Jo crec que és el que faltava. Bé, de fet, era l'única jugadora catalana que no havia notat. Doncs mira. I a més, un bàsquet de 2+1, una carambola, amb una mica de sort, però buscada. Sí, amb una mica de fortuna. La sort s'ha de buscar. La sort s'ha de buscar. Molt bé. Crits d'home a home, 26 punts de diferència, màxim avantatge. Resten 17 segons. Sí, l'Helena Home, que juga bé sempre, menys quan juga a casa seva, a Girona, no? Que a vegades passa això. Sí, la pressió de voler-ho fer molt bé, però això passa amb superprofessionals, del futbol, per exemple. Final del partit, al qual s'arriba amb el resultat de 83-57, un partit espectacular en la segona meitat de la selecció catalana. Cindy. Doncs sí, hem vist un partit, ho hem disfrutat moltíssim. Hem vist un partit on totes les jugadores, com tu molt bé has dit, han anotat. Hem vist al començament més cor que cap i al final el seny català s'ha imposat, no? El seny i el talent. Molt bé, Cindy, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Senyores i senyors, moltíssimes gràcies per la seva atenció i fins al pròxim partit de la selecció catalana.